Per no trobar-nos en aquesta situació de dir, davant fets consumats, que hi hagi algú que mos demani una declaració d'un lloc que estiguem treballant o no, és el que se li demanava a Costes i ells estan d'acord amb nosaltres, a més, és que hi hagi, diguéssim, aquesta comunicació més fluida. Per coordinar molt millor, i estàvem en aquesta fase. Per tant, jo en aquest moment no m'atreviria a dir, a pesar que hi hagi expedients, que hi hagi cap caseta que nosaltres anem a actuar de forma immediata.